Va néixer el 14 de març de 1937 a la població mallorquina d'Andratx. Com a escriptor va publicar una llarga llista de títols de tots els gèneres en català i que s'han traduït al castellà, l'alemany, l'anglès, el francès, l'italià i el vietnamita. Va destacar per les seves novel·les, però també per la seva vessant periodística, cròniques de viatge, obres narratives, de teatre, prosa... Entre els seus títols més coneguts hi ha Els Argonautes, Cavalls cap a la fosca i L'emperador, l'ull del vent. L'obra literària de Porcel reflecteix un món eminentment mediterrani, poètic i mític, però al mateix temps realista i vital, un microcosmos antagònic, unit per l'extraordinària força narrativa i riquesa idiomàtica. Porcel, a més, va guanyar un bon nombre de premis literaris, com són 2 premis Ciutat de Palma, 5 Serra d'Or, 2 Prudenci Bertrana i així fins a 23 guardons. Els darrers van ser el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes l'any 2007 i el Sant Joan l'any 2008. També va fundar i va participar en les converses de Formentor. L'any 2007, però, tot s'atura quan se li va detectar un linfoma a Barcelona, la ciutat on també residia des del 1969. Allí es va recuperar després de rebre tractament. Aquest 2009, Baltasar Porcel va ser escollit l'escriptor de l'any per iniciativa del govern balear. El darrer acte oficial on es va deixar veure va ser aquest, al seu poble natal, Andratx. Amb la mort de Baltasar Porcel, desapareix un dels grans escriptors de la literatura catalana.